pròxim any us demanaré cobrar. Si em feu treballar, vinc a cobrar. Demanem a la Mare de Déu que ens beneeixi i que a través d'ella ens arribi la benedicció del Senyor, que és l'únic beneït. Ho faig de tot cor. Quan pujava, el dia ha estat dur, com us he dit, i porto uns quants dies durs, i de dormir poc. I una de les tentacions me'n venia a pensar, no cal que vagis, que ja superat tots sols també. És la tentació que tenim moltes vegades, El Senyor també permet que a vegades flaquegem una miqueta. Però també pensava dir, doncs si has de fer pregària, per què no? Estar tranquil i feliç, que vull pensar que estaria al final de tot, pregant tranquil, i no. Però us beneixo de tot cor, I el Senyor m'ha donat aquest regal de ser només mossèn a la meva parròquia, sinó concedir-me de ser una mica mossèn a molts altres llocs, amb ells, amb els joves, amb tots vosaltres. Quan us veia passar, a deixar el paper, a recollir l'estampa de la Mare de Déu, quan us veia pregar, pensant en aquests noms que també el Senyor ha posat als confessionaris, I pensava lo bonic que era, lo bonic que era sentir-nos, més enllà que ens coneguem més o menys, sentir-nos profundament família, perquè el Senyor ens ha donat aquest do preciós de ser germans dels uns dels altres. De tot cor us beneeixo que continuem sentint la presència de Déu entre nosaltres, podem transformar aquest món amb l'esperança que només ell pot donar. El Senyor sigui amb vosaltres.